Avui a RAC 105 entrevistem la cantant Samantha, coneguda pel seu pas per Operación Triunfo, publica el seu primer disc, que es diu Nada, i avui coneixerem tots els detalls. Molt ballable, en general. No té cans... Totes les lletres parlen de coses al fi i al cap. Saps? No sé. És prou positiu, la veritat. Molt positiu, ballable... Que no buscàvem anar a lo positiu tampoc, però mira, ens va eixir aixina. Això també va néixer al procés de creació, en el campus de composició. I no sé, volíem parlar de com em sentia jo en aquest moment, de com havia sigut el procés d'Operación Triunfo d'abans, del durant i del després. I va ser superfàcil, va ser en Ainhoa Buitrago. Això va vindre Ainhoa a gravar amb mi, de fet alguns coros els grava ella i està la seva veu, que em fa molta il·lusió perquè al fi i al cap ella, sense ella no haguera eixit aquest tema. Això és així. I va ser molt guai, la veritat. Me recordo que vam esmorzar juntes, vam anar a l'estudi juntes. Molt guai. Doncs jo m'he fixat moltíssim sempre en Edurne, no sé per què. Des del que la vaig veure em va cridar moltíssim l'atenció. Beth, també m'agradava molt. Bisbal, m'agradava moltíssim. M'ha agradat sempre molt Aitana. Alba Reche també em va agradar molt des que la vaig veure. Lorena Gómez. Lorena Gómez m'agradava molt. La seguia molt. Jo crec que eixes. Edurne, Lorena Gómez, Bisbal m'agradava molt. Àlex també, de la primera edició. Aitana. M'ha marcat moltíssim, la veritat, perquè clar, arrel del programa la meva vida ha canviat totalment. Ni a millor ni a pitjor, ha canviat, ja està. Perquè la vida que tenia abans també m'agradava molt i estava molt contenta i molt satisfeta. Però, no sé, és que ha sigut tot molt bonic allà dins, la veritat. No m'esperava, o sigui, no és que no m'ho esperava, és que tampoc m'havia plantejat a qui o a qui no arribaria el disc o la meva música, no? I que arribi a països com Argentina, Perú, vamos, Llatinoamèrica en general, em pareix increïble, o sigui, em pareix... Estic molt contenta, la veritat. En principi sabíem que el Quiero que vuelvas estaria a català també. O sigui, ho teníem superclar, que el Quiero que vuelvas estaria en valencià. A lo millor estava en valencià i no eixia al moment, saps? L'haguerem tret l'any que ve, qui sap, no se sabia, però d'estar en valencià estaria seguríssim. Mos feia molta il·lusió a tots. Estic molt contenta, la veritat, va tindre molt bona acollida, m'agrada molt cantar-la, és guai. Els van presentar el tema i en seguida van acceptar, els va agradar molt, van fer la seva part, la van escriure i em van preguntar en tot moment si jo estava d'acord en tot el procés, en tot el que feien. I estan supercontents. Jo estic supercontenta d'haver treballat amb ells. I el resultat crec que ha sigut bo. A mi m'agradaria en l'Aitana, en Miki, m'agradaria en la Fúmiga, m'agradaria en Cactus, m'agradaria en Alejandro Sanz, en Aitana i a la Dita, no? Imagina els ganes que tinc. No. Alba Reche, Chica Sobresalto, Hugo, Agore, Álvaro Soler, Sofía Elar, Efecto Pasillo, també. Fan guai. Jo de petit, de xicoteta, sempre he escoltat molt de pop. El pop que escoltava jo de xicoteta era L'Oreja de Van Gogh, Malú, La Quinta Estació, Laura Pausini, moltíssim, Manà, perquè a mon pare li encanta Manà i al cotxe sempre sonava Manà, Estopa, ja de més major, doncs... Cristina Aguilera, Anastasia, la veritat és que m'agradava molt, Alicia Keys, Bruno Mars, Jason Mraz també m'agrada molt, però hi ha influències de que jo vaig començar a cantar, va ser en Malú, La Quinta Estació, L'Oreja de Van Gogh, Laura Pausini. Sabem que el 2021 hi haurà concerts, sabem, esperem que sigui així i que la situació millore amb el que siga, i si es pot hi haurà concerts, hi haurà gira per tota Espanya. Volem música en directe, volem banda, hi haurà espectacle, hi haurà ball, hi haurà balades, hi haurà acústic,
però de moment sols està paraulat. A lo millor ens posem a la feina i és d'altra manera, però... Quan passi tot això, el primer que faré serà anar al poble, a Beniarrés. I estaré amb els meus amics, amb la meva família, la meva abuela... Fer vida, que feia abans, suposo.